Què puc fer si tinc infecció respiratòria de vies altes, és a dir, constipat o mal de gola, per exemple? Aquesta és la pregunta que es planteja des d'Atenció Primària, Departament de Salut de Gandia. Hem de saber quan hem d'anar al centre de salut i també, per exemple, com poder curar aquest constipat o tractar aquest constipat en casa sense necessitat d'anar al centre de salut. Hola, molt bona vesprada. Els acompanyem un dia més. Gràcies per estar ahí, prenent atenció en este programa, en este magazín, des d'ací, des de l'hotel RH Bairén, en spa de la platja de Gandia. Este va ser el primer contingut del programa d'avui. Tenim un segon en la segona part, però anem per parts. Han vist la imatge? Són alguns dels consells que es fan des de l'Atenció Primària, Departament de Salut de Gandia, en el cas de constipats, mal de gola, símptomes habituals durant aquesta època de l'any, però no sempre és necessari acudir al centre de salut. Des de casa podem prendre la solució. Anem a parlar d'aquesta qüestió i ho fem amb els convidats que ens acompanyen i que els presente. Ella és infermera familiar i comunitària, Maite Aracil. Maite, molt bona vesprada. I ens acompanya com a metge familiar i comunitari Josep Santa. Josep, molt bona vesprada. Bona vesprada. Bueno, anem a parlar d'aquesta qüestió. Deia jo, és habitual, no? Suposo que, no sé si gener, febrer són els mesos, l'època de l'any que més casos hi ha de constipats i mal de gola. Quan ve la fred. Clar, sí, quan ve la fred comença a venir el constipat. Així és. Que sí. Però, clar, comentava jo, no sempre és necessari acudir al centre de salut. Però anem a un poc a donar informació abans de donar totes aquestes dades. Què puc fer si tinc infecció respiratòria de vies altes? Hi ha una primera pregunta molt concreta. Clar, hi ha un grup de treball per a millorar l'atenció primària. Per què es crea este grup de treball en concret? Realment este grup de treball es crea pràcticament per saber que si seguixes fent les mateixes coses i segurament no va canviar res, i el futur que veiem en l'atenció primària és un col·lapse progressiu, i per tant pràcticament este grup és per la necessitat de fer canvis, la necessitat de focalitzar. Hi ha un marc estratègic de la sanitat a nivell espanyol i es parla que ens hem de focalitzar més en l'atenció del pacient crònic, més de la promoció, de la prevenció, de l'atenció comunitària. I clar, per a poder fer això hem de deixar de fer coses que estem fent que no aporten realment ningú valor a la salut dels pacients. I dins d'aquestes coses, doncs, està la desburocratització de les consultes, i altres, doncs, empoderar el pacient de poder autogestionar-se aquelles patologies que realment tenen molt poca complexitat i que aportem poquet, perquè realment són autolimitades, es curen soles, i per tant ahí la medicina no està aportant res. Necessitem aquest temps per a la gent i per als processos que sí que necessiten la nostra atenció. Sí. Clar, podríem dir allò d'optimitzar recursos. Correcte. Sí, no malbaratar. Que tradicionalment la gent tenia un constipat, es quedava a casa i es cuidava. Ara el primer que fem és acudir al metge. A veure, volem tornar a que la gent sàpiga cuidar-se i que ho faci bé. Jo crec que per ahí... Clar, bueno, portant-ho a l'extrem, un constipat sempre s'ha dit fer repòs,
pren algunes accions en casa i la solució està a les teues mans. En el cas de les autocures, per què s'ha escollit primer el constipat? Vam fer un estudi de què és el que estàvem tenint en el centre de salut, sabent que tant els serveis d'urgències com les urgències matinals estan sobredimensionades en aquest moment, sí. Vam estar mirant i el procés que cobria el 49% de totes les assistències que venen a un centre de salut són el refredat. Tenint en compte que els refredats són processos vírics, són processos autolimitats, són processos que realment no aportem res i a més l'únic que fem és un tractament simptomàtic. Sí. I per tant, i quasi tots troba que sabem, sense tindre els coneixements mèdics, sinó podem saber, perquè ja els nostres iaios ho feien, lo de covar o estar, saps que tenies dos dies de pujada, dos dies d'estar ahí, després ja en dos dies més te millorades. Això sí. era sabidoria popular, no calia acudir. Estava controlat. Estava controlat. El que sí que també és veritat, que el que hem d'ensenyar-li a la gent és quan s'hi ha de vindre. I això sí que és molt important. Tan important és dir-li que tranquil, que això és normal i que és normal tindre entre 2 i 5 refredats a l'any, que no és ninguna, que això és lo normal que tots tinguem. Els xiquets encara més, els que fumen encara més, encara en tenen més. També hi ha que dir-li això, que no li fa falta cap antibiòtic, que no li fa falta més que abrigar-se, beure aigua, sí. Prendre algun paracetamol, algun ibuprofeno per a quan són dolors, pels dolors musculars, pels mals de gola, i simplement la resta són pràcticament simptomàtics, el baf, l'intentar prendre aigua en sal com els xiquets, beure molta aigua, intentar, mira, és un bon moment per a deixar de fumar, per a aquell que fuma. Sí. Totes aquestes coses són l'únic, vull dir, que realment ha de ajudar a la persona a no... A que el seu constipat passi el millor possible, sí. I ja està. Hi ha que passar-lo, no es pot fer res. Acabes de comentar algunes mesures, no? El que podem fer quan tenim aquests primers símptomes, podem completar-ho, perquè és estrictis que estan fent-se des del Exacte. Departament de Salut de Gandia, completen tots aquests coses. Què puc fer? Aquesta és la pregunta. Si vols, què podem fer? Per a cuidar-nos. Podem fer el repàs. Per a cuidar-nos. Sí, per al refredat. Si eres una persona que fuma... El que he dit, Josep, bon moment per a deixar-ho. Hidrata't, bé, ben hidratat. No begues alcohol. Fer vaps en aigua calenta per a humidificar les fosses nasals. Gastar suero fisiològic si necessites. Caramelers de tota la vida per al mal de gola. Sí, els antitussius no han demostrat realment ser massa eficaços. I tampoc forçar la tos. Els mucolítics encara menys, vull dir, l'aigua és el millor mucolític que existís realment. Possiblement estem sobremedicant per a patologies que no precisen res, i la gent ho sap, que diu, és que no em fa res, això, és que no fa res, has de passar-ho. Els constipats se passen, se cura un. Nosaltres l'únic que podem, realment el més efectiu seria en tot cas el paracetamol i l'ibuprofeno pel malestar general, mal de gola i això. Mm. Però la resta és... El poder continuar menjant-nos mínimament mentre passem el refredat, no? Ja està. Esos són els consells que estic comentant. Ventilar la casa també és important perquè no s'acumulen, no? Correcte. Allí les, no Tot sé si bactèries és correcte. Estigui refredat o no, la casa s'ha de ventilar. Així és. Són coses, el que comentaves abans, de sentit comú. Clar, a mi això fa pensar, parlant del que deia, hem de passar-ho. Moltes vegades també de forma popular es diu... Bueno, al metge per un constipat, per un simple constipat, per a què? Si un constipat es passa en medicines 7 dies i sense medicines 1 setmana. Així és. Això és el que sol dir. Si no tens efectes secundaris. No, un simple constipat, moltes vegades. Però tal vegada jo no sé si el fet de que hagi aparegut la Covid-19 ens ha fet agafar tanta por i això fa el millor que a la mínima anem al metge. Sí. I a lo millor és un simple constipat, però per aquest aport de la semblança de moltes vegades d'aquests símptomes lleus fa que tinguem por, no?, i acudim. Però n'hi ha que perdre un poc aquesta... Sí, però hem de fer saber a la població que ells saben cuidar-se i hem de potenciar això, que ells diguen, no, el que em passa és que estic refredat
vaig a prendre aquestes mesures, que són les que em recomanen, clar. I si això no millora o empitjora en qualsevol moment, el meu metge el tinc ahí. Ese sempre seria el moment de quan hem d'acudir al centre de salut per un constipat, quan veiem que no millora. Lo que hem intentat és fins i tot fer-ho fàcil. Vull dir, hem escrit en el document sí. Qui serien realment els motius per acudir al centre de salut. Realment és el que ara hem estat treballant en lo del Covid, però és que el Covid realment és un refredat més. És veritat que en aquell moment, quan no estàvem vacunats ni ho havíem passat, pues tenia aquest perill de que augmentava moltíssim la mortalitat. I és veritat. Sí. Però a dia d'avui, que la població està vacunada massivament i el que no l'ha passat ja, realment el tenim que tractar com un refredat més. És un desvirus que s'acumula ja com a causes de refredat. Sí. I en això estem. El que volia dir-te és, què hem fet en el tríptic? Més que també ensenyar-li com s'ho ha de cuidar, el que no volem és dir-li que no vingui al centre de salut. El que li volem indicar a la persona és quan ha de vindre al centre de salut. Sí. I quan hauria de vindre una persona al centre de salut. Per símptomes de febre, com a, si el símptoma principal és la febre, ja es diem sempre que el més important no està en la febre, sinó l'estat general. Si una persona se pren un ibuprofeno i se recupera, almenys durant un període de temps, no és res greu, no cal córrer. Clar. I és més important l'estat general que la febre. De totes maneres, en xiquets molt menuts, això sí que és veritat, xiquets de 3 mesos cap avall, qualsevol febre de qualsevol tipus, si en el context d'un refredat o en qualsevol, deu acudir a un centre de salut en seguida. Ah. Més bé, inclús és una atenció hospitalària, menors de 3 mesos. Bebès. Sí. Bebès no toca tindre febre, tenen la immunitat maternal encara, dels anticossos de la mare, i no tocaria tindre febre. De 3 mesos als 2 anys, hem estat valorant-ho en totes les guies que hem trobat i ens han dit que a partir de les 24 de febre constant deurien acudir. I en els més majors de 2 anys, igual que en els adults, fins a 3 dies és normal tindre febre. Altra cosa és que tu te trobes molt mal, que tu te prengues alguna cosa i no millores, que tens un mal de cap terrible, que tens algun altre símptoma d'alarma, com pugui ser que te falta l'aire. Si falta l'aire, has d'acudir. I més si tens problemes bronquials, asmàtics, per supòs que deu d'acudir. Persona que ja patís dels bronquis, si li falta l'aire, ha d'acudir. Faltar l'aire no és tindre el nas tapat, que això és una volta és una confusió. Sí. Nosaltres ara, que hem fet molta telefònica en això del Covid, una de les coses que li diem a la gent era faltar-te l'aire és que quan estàs parlant és que anar agarrant aire entre paraula i paraula. Això és faltar-te l'aire, no és sí, tinc l'aire embossat i mira, me noté embofegat. No és això, és la diferència. També quan? Pues quan ja portes 10 dies de constipat i no t'ha millorat. Aleshores, sí, tenim que tindre clar que la tos sempre queda. La tos ens pot quedar 3 setmanes i això no es pot fer res. La tos dura més. Si tens alguna erupció en la pell, per supost, això és de consulta immediata. I després, un quadre, dels pocs quadres que tenim a nivell de la via respiratòria, que no és víric, és unes angines en pus. I això té uns símptomes diferents, i això sí que li ho tenim que explicar a la gent. Les angines en pus són febre alta, normalment més de 38, 38 i mig, té un dolor en la gola, normalment té ganglis, té pus, i sobretot no té el que té el refredat, no té mocs, ni té tos. És un quadre soles de dolor en les angines, soles tens això. Les bacteris són molt localitzades. Les dues angines les tens, els fan molt de mal de gola a l'engolir, però no tens el quadre de catarral, de tos, mocs i tot això. Si soles tens això, si tens febre, tens un mal de gola i no tens tos ni mocs, possiblement són les angines. I sí que s'han de consultar perquè són els casos de tractar en antibiòtic. N'hi ha que tractar en penicilina normalment. Bueno, són moltes coses que hem de compte. Hem de dir, bueno, en xarxes socials, Departament de Salut Gandia, suposem que estarà tota la informació al respecte per a veure estos consells en estos díptics tan aclaridors que s'han imprès. Però estem parlant d'aquesta atenció primària. Com a curiositat, quines són altres patologies que més atenen, més es veuen en atenció primària, que és el primer contacte amb el pacient? Atenció primària, porta d'entrada al sistema sanitari. Ahí podem diferenciar amb els xiquets, el que més es tracta són enfermetats víriques i processos aguts. Conforme anem fent-nos més majors, el que veiem són enfermedades més cròniques. Les malalties van cronificant-se, comencem en la diabetes, en la hipertensió, són altres tipus de malalties. Sí. Però hem de pensar que l'atenció primària
el metge de la infermera de família abarquen tota la vida de l'individu. És, sí, clar. Veiem tota la seva patologia, clar. Només puntuals. Van a l'hospital, però tornen i són de Josep i realment i els professionals que té el pacient al seu CIP són el nom del metge i la seva infermera. No, sí. No hi ha no aquest professional sanitari que tinga no. el seu CIP. Per tant, clar. Perquè som els de referència d'ell per a sempre. Sí. Així és, efectivament. Per tant, clar, estem parlant de salut. Què podem fer o què hem de fer els ciutadans, ciutadanes, respecte a la nostra salut, perquè algo estarà en les nostres mans. Val. Suposo. Ahir ara tenim un... Dir, el concepte de salut, cada vegada el treballem més com un concepte més ample del que solem entendre quan comencem, no, en este món. La salut no és sols no tindre malaltia. La salut és un estat de benestar. La salut és més allà, no? Vull dir, si els que... Jo trobo que el que estàs més o menys preguntant-nos és què podem fer com a... en la nostra faceta, perquè clar, sí. En la faceta de que no s'emmalaltisca la persona, però ara estem treballant molt en Escamina, no saps que en tota la comarca s'està fent Escamina, estem fent en el Cuida't, que és també un programa per a cuidar els cuidadors, s'estan fent altres coses que són de salut, però no sols no emmalaltir, però a nivell de no emmalaltir-nos realment, que seria la part més tancaeta, més menuda d'això, salut ampla, l'autocura del dia a dia. Una bona alimentació. Prevenció, sobretot de tot, no? Alimentar-nos bé, fer exercici, evitar el sedentarisme, evitar els tòxics. Evitar els tòxics. L'alcohol i el tabac. Intentar ser feliços. Bueno, mira, són qüestions que és complicat. La teoria jo crec que tots la sabem, la coneixem, quina és la teoria, però clar, este ritme de vida, les prioritats que s'establís o ens fixem nosaltres mateixes sense cap influència externa, ens du a oblidar-nos directament. Una simple caminata diària de mitja horeta beneficia molt la salut, per exemple. Moltíssim. I sembla que... Tant física com mental. Sí. Tant física com mental. Mm. Tu eixes a caminar, és un temps que estàs dedicant a la teua persona, a la teua ment, a pensar, a repassar. Arribarà la nit, descansaràs millor. Sí. I tot fa. Si tu arribes a la nit i no dorms, el sendemà estàs cansat i no estàs bé. Si eixes en grup, xerres en este, xerres en l'altre, el rius o plores en ell, el que faça falta, però... El connectes. El connectes en l'entorn. I beneficia també la salut. Això és el que parlem. La visió més ampla de salut. Sí. No pensar en salut simplement en no estar malalt. En prendre'm l'atenció. No. Clar. Sí. és un poquet. Salut, estil de benestar, és tot. I tot això es va a parlar en ese paraigües de la prevenció. Correcte. No? Prevenir mejor que curar. I la prevenció està en les nostres mans fent esa aportació. No? En parlar de salut és el millor, previndre. Correcte. I tenim aquestes ferramentes a les nostres mans. No? Sempre. Coordinador metge en el centre de salut d'Oliva, no? Sí. Des de quan? Des de fa 7 anys ja. 7 anys. Ara en març, 7 anys. I ja hi ha un poc per anar ja en aquesta recta final d'aquesta xerraeta. Has notat un canvi en els pacients? És a dir, continuen acudint o cada vegada anem per qüestions més mínimes o continuem anant sense necessitat d'anar al metge, o cada vegada diem, bueno, no vaig al metge perquè simplement és això puc, o no, continuem anant sempre que no devem, i per això ha acabat com ha acabat l'atenció en el centre de salut col·lapsada absolutament. Sí, a veure, estem fent tot això perquè realment seguim veient o veient que la cosa no va millor. Sí. Cada vegada hi ha més dependència de serveis sanitaris per a patologies, el que diem, que no tenen massa complexitat. Avui serà el refredat, estem ara, i prompte parlarem de la gastroenteritis o de les lumbàlgies o de altres patologies que realment no podem aportar massa, perquè pràcticament la persona sap tractar-se-ho, si és que sap. El que passa és que li hem d'ensenyar, li hem de recordar, li hem d'empoderar, hem de dir-li que el que té que fer i quan ha de vindre. I tot això siguem nosaltres referents d'informació. Perquè el que no pot ser és que la informació s'agafi amb el Google buscant-se... Uf, clar, algú, quin perill. Però clar, si nosaltres no agafem aquest paper, el té Google.
Sí. I si nosaltres no som la font fidedigna, la font que realment té que consultar el pacient, i ens posem a fer coses d'estes, el pacient ens ha d'agafar a l'anècdota, a lo que eix al Google, que el Google el que eix és l'anècdota o el que ha escrit un que tenia poca feina aquest dia. Bé, això no pot ser un referent. El referent tenen que ser els serveis sanitaris. Els professionals. Clar, i però per això hem d'agafar aquesta feina. L'hem d'agafar també. També és una altra feina que hem de fer. I per fer aquesta feina, el que dic, hem de deixar de fer altres. Hem de deixar de fer coses que no aporten res, perquè si aportara, tindríem que seguir-ho fent. Però és que realment, que una persona de 20 anys vinga a un centre de salut perquè li fa mal la gola, sense res més, pues no li aporta res. Ell sap prendre un ibuprofeno. Estàs complicant l'atenció de casos de molt de la gent més que ho necessita realment, i que pot quedar-se en la sala d'espera perquè, pues perquè no és massa expressiva, no vol, a millor té un dolor ahí, un doloret al pit, i està esperant-se a gent que té un tas i un mal de gola. I que té mocs. I té mocs. I entonces, evidentment, això no pot ser. I tot això, si afegim el dèficit o la falta de recursos en l'àmbit sanitari, que encara dificulta més aquesta atenció, que ho teniu limitat i complicat. Hem de, com a pacients, hem d'ajudar a optimitzar aquests recursos que tenim. Els recursos són els que són, però és que la demanda pot ser infinita. Sí. Aquesta demanda tampoc pot ser així. Però ja et dic, és importantíssim, sobretot, potser s'ha fet coses també mal, vull dir, s'han fet moltes coses mal, ha sigut, realment hem infantilitzat molt al pacient. Consulte a su médico farmacéutico. Consulte, no es prenga res, no s'automedique. Hombre, no s'automedique no vol dir que una persona es pugui prendre un ibuprofeno si té mal de cap. Vol dir que no se prenga la pastilla de l'atenció de la veïna perquè aquest dia la tinga alta. Així és. Bé, és aquesta cosa. Ah. Però un refredat, per supost que se'l té que... Una persona que té migranya i ho sap, s'ha de prendre la seva pastilla. Clar. No té que vindre a que et donen altra vegada la pastilla a la migranya. Si tu ja ho saps, si tu ja saps el que és un refredat, està controlat aquesta patologia. Clar. Bueno, ens hem passat ja de temps. Bueno, per almenys dir, Maite, estàs de coordinadora d'infermeria en el Centre de Salut de Corea. Bueno, vos agrada la feina que teniu? Sí. No? Moltíssim. Sí, és passional. És que... Bueno, de totes maneres, aprofite per a fer una crida que esperem, bueno, que quede ben clar que l'àmbit de la sanitat és una responsabilitat autonòmica, encara que el govern central també té la seva part. Entre totes les administracions poden fer que millore les condicions, els recursos que tenim professionals, per a que també treballeu en unes condicions que milloren l'atenció que vosaltres voldríeu de vegades donar, però bueno, que millore l'atenció, les condicions. Prendre paracetamol i ibuprofeno, no fumar, beure líquids freqüentment, evidentment no beure alcohol, fer baths amb vapor d'aigua, utilitzar sèrum fisiològic o aigua amb sal al nas, prendre caramels per a la gola sense sucre, sempre és bona recomanació, utilitzar mascareta, no forçar la tos, abrigar-se, ventilar la casa i tenir clar que els antibiòtics no curen els refredats. Hi ha que passar-ho. I si és en casa, quietet i en caldets, millor que millor. Posem el punt i final. Moltes gràcies per acompanyar-nos, Josep, Maite, ha estat un plaer. I ens encanta aquests continguts tan, tan pràctics i de consells, i sobretot parlant de salut, que quan ens toquen la salut i la butxaca és el més important. Això diuen. Moltes gràcies. Gràcies. Fins una pròxima. Posem ja, havia dit que tenim un segon contingut, però ens hem endinsat tant en aquest contingut perquè pensem que vostès ho agrairan, vosaltres ho agraireu, perquè estem parlant de què podem fer si tenim aquest constipat o aquest mal de gola, no anar corrents al centre de salut. També per a nosaltres és més còmode estar a casa i saber què hem de fer, això sí, si no va més i veiem que no millora. Així és que esperem que hagin pres bona nota, si no, aquest programa el poden recuperar, ja saben, en la web telesafor.com. Gràcies per estar ahí, per la seva companyia i atenció, i els esperem, com no, en el pròxim programa. Estan veient el cartell que anuncia la cursa de la dona d'este 2023, que tindrà, jo recorden, el 23 d'abril, i allí estarem retransmitint-ho en directe, així, en Telesafor.
No microspy de la cursa de la dona. Han vist el cartell, l'autora. Està amb nosaltres, Isabel Lluch. Molt bona vesprada. Hola, bona vesprada. Què tal? Bueno, el cartell fantàstic. Jo suposo que tot un repte, il·lusió, que el teu treball siga la imatge de la cursa de la dona. És important, no? Sí, sí, sí. Va ser molt especial. La veritat és que em va fer moltíssima il·lusió que pensaren en mi enguany per a la il·lustració, bueno, per a crear el cartell. I sí, la veritat, quan em van cridar, com parlàvem l'altre dia, va ser un moment molt especial i molt, molt sentimental per a mi, perquè va provocar el part que parlàvem. Sí, estaves ja ahir, estaves embarassada, el va cridar Lídia i al cap d'un ratet ja de part. Mitja hora més tard ja estava el xiquet en el braç, i per això va ser per a mi, a part de que per supost per el tema professional és un encàrrec molt important, per el tema sentimental, no m'oblidaré mai del dia eixe de la crida de dir vols ser tu l'encarregada, va ser molt especial, sí. Bueno, comentes el disseny del cartell, crec que és una mare, una filla, comenta i com va sorgir la idea i què volies transmetre? Sí, pues com lo que parlava, com ha sigut algo tan particular i tan especial, volia transmetre lo que per a mi ha significat, no? Molta tendresa, molt de algo molt íntim. I lo que vull representar és pues una xiqueta que agarra com a referència a la meva filla i dic, "Vaig a agarrar-la a ella i una mare com lligant-li la sabatilla." I és una composició aixina, com un cercle, la mirada de la mare està en la sabata, després puja cap a la xiqueta en la cameta i ella li posa el braç damunt de la mare com mirant-la en molta admiració, com si diguent, bueno, pues anem allà. I després això, un xicotet homenatge a les noves generacions de dones que venen darrere i que aquest dia pues, espero que estigui ple de xiquetes també. I el traç verd que creua? El traç verd és com enguany la camiseta, la samarreta de la cursa és verda, vaig esperar fins a l'últim moment de dir, a veure, de quin color és enguany la samarreta, i li posa el color per a que es noti que serà el color representatiu d'enguany que plena les carres de Gandia. Sí. Bueno, tu eres il·lustradora, però llicenciada en Belles Arts. La il·lustració és passió, compagines amb la teua tasca en l'acadèmia, comenta'ns. Sí, la il·lustració és algo que jo no he abandonat mai perquè sempre m'ha agradat. En un primer moment jo dedicava a il·lustració més tipus infantil, il·lustrava, feia samarretes, feia sabatilles, cosetes pintades a mà, en un tono més infantil. I de fa un parell d'anys vaig canviar el rotllo totalment, ja m'havia un poquet cansat d'això, i és quan vaig començar en el dibuix digital, que és la línia que porta ara, similar al cartell, molta línia, molta taques de color per el fons, i això pues, em dedique a fer pues, il·lustracions o bé per encàrrec o targetons de boda per alguna empresa, algun logo, alguna coseta aixina. I després l'acadèmia. Sí, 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 l'acadèmia, l'escola d'art és on realment jo treballo pues, seguit, no? Donem classe a l'acadèmia AD, donem classe a xiquets i adults de dibuix, pintura, i estem ahí, per cert, és punt d'inscripció per a la cursa també, sí. Que poden vindre, tenim les samarretes de totes les talles per a provar-se-les i tot, i estem de dilluns a dijous per les vespres i dissabte de matí. Ahí se la poden provar en l'avinguda del Raval, inscriure's. Veiem el cartell, pintar com querer, és el teu nom artístic, per d'alguna manera. Exacte, més o menys, sí, és la manera de sí, com firme jo aixina per a la part de la il·lustració, com si diguem, no? Pintar com querer, sí. Pintar com querer. Bueno, pues moltíssimes gràcies, per cert, 23 d'abril, es veurem allà en la cursa de la dona, participaràs? Allí estarem, ja estem inscrites, ho hem fet per l'opció per equips que n'hi ha, i ens hem inscrit la ma mare, la meva filla i jo, anirem ahir les tres. Les tres generacions ja ahir a córrer, bueno, o a caminar, recordem que es pot anar caminant també tranquil·lament. Exacte. De moment m'he anat a caminar, perquè és un dia que encara que si no eres molt esportista, és un dia que és convoi igual, perquè és convoi per a totes les dones i per a tota Gandia al final, i ahí estarem. Bueno, pues un plaer, Isabel, i enhorabona per el cartell, per aquesta imatge de la cursa de la dona del 2023. Moltes gràcies a vosaltres. Pues ja hem vist, estem ja comptant els dies per aquest 23 d'abril, la cursa de la dona de Gandia.